La Renaixença. Hola, com esteu? Jo molt bé, ja ho veieu. Avui faig de repartidor de diaris. Us ensenyo la primera plana d'aquest diari, El Vapor de Barcelona. Durant molts segles el català no es va autoritzar com a llengua literària. Els catalans que escrivien novel·les ho feien en castellà. L'any 1833, el diari El Vapor de Barcelona va publicar un poema de Bonaventura Carles Aribau, titulat Oda a la Pàtria. Aquesta oda tenia una cosa especial. Oh, mira, Marta, ho han escrit en català. Oh, escrit en català? Sí, escolta. Adéu-siau, turons, per sempre adéu-siau, o serres desiguals que allí en la pàtria mia, dels núvols i del cel de llum vos distingia per lo repòs etern, per lo color més blau. És magnífic! El català torna a néixer! L'Oda a la Pàtria va ser l'inici del moviment anomenat Renaixença. El català, que fins aleshores només es parlava a casa, renaixia com a llengua de cultura. Ai! Ah! Ui! Ai! Ai! Oh! Ah! La Renaixença catalana va ser influïda pel romanticisme, un moviment artístic i espiritual europeu. Ja ho diuen, tot el que és massa pica. Els autors romàntics, com l'escocès Walter Scott i l'alemany Friedrich Schiller, admiraven la llengua i el passat de la seva pàtria, sobretot l'edat mitjana, i escrivien obres inspirades en històries i llegendes medievals, com aquesta tan bonica de Guillem Tell, amb la ballesta, la fletxa i el seu fill i la poma, mirant seriosament el governador dalt del cavall. També els intel·lectuals catalans, com per exemple Antoni de Bofarull, es van posar a estudiar la història de Catalunya i es van trobar amb agradables sorpreses. Abans, Catalunya era un país poderós, tenia reis propis i dominava la Mediterrània. A l'abordatge! Consultant llibres i documents antics, Víctor Balaguer va trobar moltes llegendes catalanes. Això és fabulós! Però mireu què acabo de trobar. Meravellós! Quines llegendes tan apassionants que té Catalunya! Són fantàstiques! El catedràtic Manuel Milà i Fontanals va recollir moltes cançons tradicionals catalanes que la gent del poble encara canta. Muntanyes del Canigó, fresques sou i regalades, sobretot ara a l'estiu, que les aigües són gelades, que les aigües són gelades. Que boniques que són les cançons tradicionals. Romancerillo catalán. Aquest és el títol del llibre que Manuel Milà i Fontanals va publicar amb totes les cançons tradicionals de Catalunya que va trobar. I en va trobar moltes. Milà i Fontanals és considerat el primer provençalista espanyol. Aquests primers autors de la Renaixença escrivien sobre temes catalans, però ho feien normalment en castellà. Les lletres catalanes s'havien abandonat des de finals del segle XV. Ah! Va ser un altre catedràtic, Joaquim Rubió i Ors, qui va plantejar seriosament la necessitat d'escriure en català. Ell ja feia poesies en català que signava amb el pseudònim L'Ugaiter del Llobregat. El català és una llengua noble. L'han parlat dels reis i l'han utilitzat grans escriptors i poetes. Jaume I el Conqueridor amb la crònica dels Fets, Ausiàs Marc amb veles de vents, Joanot Martorell amb Tirant-lo Blanc, Ramon Llull, Francesc Eiximenis, Bernat Metge, amics Milà, Bofarull i Balaguer. Catalunya ha de tornar a tenir una literatura en la seva pròpia llengua. Hem de recuperar els jocs florals. Sí, aquelles competicions de poetes i trobadors que es feien a la cort de Joan I. Mas lo prim d'art d'amor, qui fei salta així que us vol, gens no guardant dretura, mà fort ferit, és cert. Els primers Jocs Florals de la Renaixença es van celebrar l'any 1859. Les poesies eren totes en català. Un jurat seleccionava les millors i la reina de la festa donava els premis als guanyadors.
Els premis eren aquests. La flor natural, l'englantina i la viola d'or i argent. El català ja tornava a ser una llengua literària, però després de tants anys de no fer-la servir, els escriptors anaven una mica de bòlit. Escolteu, escolteu. Escolta aquest vers que he fet. Puig tantos lavets aguda, jo vos parlo en continent. Jo no m'he entès res de res. No has entès res de res? Doncs has de saber que és el català dels antics trobadors. Doncs sembla així és. Escolta el meu poema. Des de luego, senyoreta, si no ho té per desacato, l'acompanyaré un rato. Anirem tots dos plegats als jardins d'aquí al costat. Però què dius? I tu em vols donar lliçons? Això no és català ni és res. És el català que es parla a Barcelona i jo n'estic molt orgullós de parlar-lo. És un poti-poti, infecte, barrueta, boll i ple de castellanismes. Ah, sí, això és el que tu dius. Ai, doncs, temps! És que totes em venen al damunt. Bé, el que va solucionar totes aquestes disputes va ser el poeta mossèn Cinto Verdaguer. El català que escric no és el de Barcelona ni el dels trobadors, sinó el que es parla als pobles i a la plana de Vic. És el que s'ha conservat més pur i amb menys castellanismes. Barcelona acull gent de tot arreu. És com un gresol que tot ho fon, però el pòsit en deixa marca. Verdaguer va ser el gran restaurador de la llengua. Amb una gran imaginació va escriure l'Atlàntida. Oh, atlants, altívols com los roures i alzines brassejantes que semblen dir al cingle, som tan ferrenys com tu. Verdaguer va presentar l'Atlàntida als Jocs Florals de 1877. Guanyarà? Silenci, que estan a punt d'anunciar els guanyadors. Als Jocs Florals de Barcelona ha guanyat la flor natural, l'englantina i la viola d'or i d'argent Àngel Guimerà. Quina fúria aquest Guimerà! I l'Atlàntida? Mossèn Cinto, molta tranquil·litat. Per les qualitats excepcionals d'una de les obres presentades es concedeix un premi extraordinari a l'Atlàntida de mossèn Cinto Verdaguer. El poema èpic, l'Atlàntida, va ser traduït a moltes llengües. La literatura catalana va començar a ser internacional. Poca solta. La renaixença de la llengua catalana no es va limitar només a Catalunya. També es va dur a terme a les illes amb poetes com Joan Alcover i Miquel Costa i Llobera. Mon cor estima un arbre més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. I al País Valencià, amb Teodor Llorente, gran poeta que va escriure llibrets de versos i va fundar la Societat Valencianista Lorrat Penat. No et moguis, subjecta bé el magnesi. Sí. Atxim, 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 atxim. A la Provença també hi va haver una renaixença de la seva llengua, el provençal. Els poetes catalans i provençals es reunien sovint. Els presidia el poeta Frederic Mistral. Per la llengua. L'ús del català com a llengua pública es va anar estenent. L'any 1871 va sortir una revista totalment impresa en català. 10 anys més tard, es va convertir en un diari. Un dels seus directors va ser Àngel Guimerà. Els millors escriptors de l'època hi publicaven els seus treballs. Es deia La Renaixença. Ja tenien premsa en català. També s'escrivien novel·les en català que tenien molt d'èxit. I la pobra orfaneta de Menarguens va quedar sola, trista i desemparada. Estava a les mans del pèrfid esparver que se la mirava sinistrament. Sembla que estiguem pelant cebes. Ai! També es feia teatre en català i anava molta gent.
Som el Romea. Representen els castells dels Tres Dragons i parlen godofred. Guerrers, tots cap a la serra! Doneu-nos el crit de guerra! Sant Jordi, mata l'aranya! Que n'és de bo el teatre de Serafí Pitarra. La Renaixença també es va manifestar en la música. Pep Ventura va ser el gran impulsor de la sardana, dansa popular, molt elemental, que fins aleshores només es ballava a l'Empordà i a la Selva. La sardana era interpretada per pocs músics i Pep Ventura, que li deien en Pep de la tenora, en va modificar el conjunt. No pot ser. Nois, això ho hem d'animar. Farem una altra orquestració. Posarem més músics a la cobla i escamparem la sardana per tot Catalunya. Tothom hi cap a la rotllana. Catalunya ja tenia la seva dansa nacional. Fins aviat! En el proper episodi veureu com, després d'haver fet una gran fortuna, en Xifré torna a Arenys de Mar. La màquina de vapor s'aplica definitivament a la indústria tèxtil i molts dels obrers es queden sense feina. S'inaugura el ferrocarril Barcelona-Mataró i la diligència queda arraconada. L'automòbil, però, veieu el proper episodi.